Espero sorprendre'm, passar-m'ho bé, emocionar-me. Espero compartir una experiència intensa amb tota aquesta gent d'aquí darrere. L'escenari secret és una eina molt vàlida que ens ajudarà molt a poder potenciar i a crear nous públics. I també permet portar propostes molt més arriscades. Crec que és un bon ganxo justament perquè la gent s'hi apunti d'entrada i llavors es deixi sorprendre per noves propostes que d'entrada potser si la veuen en cartell no hi anirien. Crec que ja el fet que no sàpiguen què van a veure és més especial. És com quan et presentes a algú que no coneixes i li has de robar el cor, no? Penso que això és el teatre i és l'art, que et sorprengui. Animo a que això es faci a tot arreu del món, de veritat, perquè és meravellós.